estat discutint amb mi mateix, però és que això no paga i no és que hagi perdut l'oremus després de més de 2 mesos de tancament i per estar per ahir en llistes de risc. Estava fullejant una carta simplement i m'ha posat un poc així, diu la carta, diu, estem patint una pandèmia exactament la generada pel República Covid 2030. I gràcies a la vostra solidaritat i implicació fa 10 anys, exactament amb la del Covid 2019, ara vivim una nova realitat. La contaminació de l'aire ja no és la que era en el vostre temps, es va reduir i no va tornar mai a aquestes quantitats de contaminació. El retorn civilitzat a la producció va evitar aquesta proposta per tornar a reprendre aquesta economia amb els mateixos paràmetres d'especulació, de depredació de persones mitjans, malgrat les necessitats i les ànsies desaforades per produir i consumir el que fora perquè hi havia que moure el mercat. Per cert, gràcies per haver-vos implicat i redreçat aquella situació, gaudim d'un món nou, on, entre altres avantatges, ja no es tornen a repetir situacions que malvivien fa 10 anys, com per exemple un planeta on més del 95% del moviment econòmic mundial era de caràcter especulatiu i tan sols menys del 5% de caràcter productiu. I no diguem res del repartiment de la riquesa, és a dir, on un 10% de la població gaudia del 90% de la riquesa. També vau ser capaços de redreçar aquella cursa enfollida per accedir a una vacuna que generara una quantitat de negoci ingent i que fora una cosa pública i a l'abast de tot el món. També el sector públic va recuperar molts serveis vitals: aigua, habitatges, salut, educació, dependència, transport, energia. Van deixar de ser negoci per a tornar a ser béns de primera necessitat. Recorde, diu el de la carta, quan jo era una persona menuda, el 2020-2021, la vostra lluita va aconseguir un salari mínim digne. I aquest salari mínim digne vau ser capaços d'aconseguir que s'imposara també un salari màxim. També vau aconseguir, diu la carta, una renta mínima vital. La vau regular i de la mateixa manera vau ser capaços també de regular una renta màxima racional, més enllà de les fortes tensions generades per certs sectors privilegiats. Els mitjans de comunicació ja no emetien, com abans, aquesta informació rellevant de que si la mansió de fulanito té 14 quartos de banys o la marquesa o el marquès de no sé què van de vacances en el seu date, no sé, coses d'aixes. I les notícies de primera pàgina posen propostes polítiques per redistribuir béns i serveis. El treball compartit i la robotització de les tasques també va generar que tinguem ara moltíssim més temps per compartir i aquests espais nous que es van començar a veure en aquesta epidèmia del 2020, carrers buits i places i parcs, ja no es tornaren a emplenar de vehicles i de soroll. I de sobte la carta pare diu, i ara us deixe perquè l'APP em recorda que és l'hora de veure la tele. I el robot Celaor pot sancionar-me sense la medicació. I si la pandèmia de la cordura m'afecta la xaveta, o porte cru, puc escriure cartes com la que estàveu llegint. I clar, així van les coses, així que alerta, sort que ja estem eixint de la pandèmia o del confinament, però alerta en el desconfinament, no us deixeu la medicació que ja veieu que pot portar contraindicacions cròniques i generar efectes perniciosos o fins i tot al·lucinacions.